Bona tarda. Soc Xavier Jordana, advocat en exercici a Andorra, i el Jordi Guillemet, que tots sabem que és l'ànima de l'Institut d'Estudis Andorrans, m'ha llançat l'ham per fer una càpsula, el que ell anomena una càpsula, sobre els anomenats terrenys de concòrdia. Diu que és un tema al qual ningú hi entén res, i em pregunta si aquests terrenys tenen alguna cosa a veure amb els terrenys de la Solana, i diu, explica-ho tu, que és un tema que coneixes bé. Jo no sé si el conec bé, però és un tema que l'he viscut, realment l'he viscut, tant en la seva vessant política, com a antic cònsol major de la parròquia de Canillo, com en la seva vessant jurídica, com a advocat, quan vaig substituir els advocats Manel Mas i Francesc Grau, que van portar el judici en primera instància a la batllia i van morir tots dos, dissortadament, joves, i he de dir que deixant un gran record al país, tant com a persones com com a professionals. Contestant la primera pregunta del Jordi Guillemet, els terrenys de Concòrdia no tenen res a veure amb el terreny de la Solana. El terreny de la Solana és un terreny que està situat més enllà del Pas de la Casa, en direcció a França, a l'Hospitalet. Són uns terrenys de propietat indivisa entre els comuns de Canillo i d'Encamp que es van guanyar després de 100 anys de plets amb les comunes franceses de Merenys, Les Valls i de l'Hospitalet. Són uns terrenys que són indivisos en l'actualitat i amb els quals no hi ha hagut cap mena de problema ni de litigi ni de discussió entre els comuns que en són copropietaris, Canillo, com dic, i Encamp. En canvi, els terrenys de Concòrdia són uns terrenys que tenen una superfície aproximada d'uns 15 quilòmetres quadrats, estan situats a les parts altes de les muntanyes de Canillo i Encamp i en bona part estan ocupats avui dia amb el que es coneix com el domini Gran Valira, que exploten les estacions d'esquí d'Encisa, del Comú de Canillo i de Saette per part del Comú d'Encamp. Per entendre o intentar aproximar-nos a la problemàtica o per entendre els terrenys de Concòrdia, ens hem de referir a quatre episodis o quatre fites que són fonamentals. La primera fita seria l'escriptura de Concòrdia, que va ser atorgada l'any 1672. La segona fita seria el decret dels delegats permanents, que van fer durant la segona meitat del segle passat, de l'any 1958. El tercer punt o fita seria la demanda que va fer el Comú d'Encamp per dividir els terrenys a l'any 1994. I la fita definitiva, una fita que més que una fita, com després veurem, és una martellada, i és la sentència de la Sala Civil del Tribunal Superior de Justícia de l'any 2000. Si comencem per la primera fita és l'escriptura atorgada el dia 25 de juny de l'any 1672 davant del notari Bernat Picart. Aquesta escriptura, que és l'anomenada escriptura de Concòrdia, va ser atorgada després de que durant molts anys les parròquies de Canillo i d'Encamp es disputessin la propietat d'aquest terreny. No hi havia manera d'aclarir quins eren els seus límits. Davant d'aquesta circumstància, l'escriptura diu, comença dient, com entre los homes de la parròquia de Canillo, d'una part, i los homes de la parròquia d'Encamp, d'altra, bueno, avui dia serien homes i dones, se siguin presentades algunes rinyes, litigi, pleit i debat, ja causa intentada, entre dites parts, acerca de les muntanyes dites de Riba Escorjada, Loforn, Pla de les Pedres, Redort i Valira, i desitjant nosaltres obviar dits pleits, litigi i debat pels poders que ens els han sigut conferits, nos hem juntats en el lloc dit de Meritxell, a la parròquia de Canillo, i unànimes i ben conformes havem ajustat i capitulat per dites muntanyes les coses i pactes següents. Llavors hi ha tota una sèrie de pactes que són pactes que regulen l'aprofitament d'aquestes muntanyes, l'aprofitament en els termes econòmics del moment, aprofitament pastoral, pel pasturatge del bestiar gros i del bestiar menut, per fer orris, pels emprius, els rets de peixena. És una escriptura que va tenir una vigència de gairebé 300 anys. Fins que, a la segona meitat del segle passat, amb els nous sistemes econòmics del país, el turisme de neu, aquests terrenys van començar a plantejar unes dificultats i unes problemàtiques que no tenien res a veure amb l'aprofitament pastoral que regulava l'escriptura de Concòrdia. Hi va haver un problema, concretament, amb la construcció de la carretera de Grau Roig, que estava situada en ple terreny de Concòrdia, que el Comú d'Encamp volia fer i no van arribar a un acord, i això va provocar una problemàtica que va ser resolta per un decret
dels delegats permanents del dia 10 de juliol de 1958. Aquest decret és un decret que comença dient que és un recurs en queixa, és un decret que resol el que llavors es coneixia com recurs en queixa que es podia formular davant dels coprínceps, i diu que ve motivada pel conflicte de la construcció de la carretera que es proposa construir al Comú d'Encamp a fi de posar en comunicació amb la carretera general de les Valls les partides de terreny de la parròquia d'Encamp anomenades Grau Roig, Comella i Pessons. Aquest decret canvia completament el règim jurídic dels terrenys de Concòrdia. Aquest règim jurídic, que abans era regulat per l'escriptura de Concòrdia, que regulava, com hem dit, únicament els aprofitaments i no la propietat, el decret estableix que a partir d'aquest moment els terrenys que foren objecte de la transacció en l'anomenada Concòrdia constitueixen una propietat indivisa entre les parròquies de Canillo i Encamp. O sigui, els terrenys es converteixen en propietat indivisa. I per administrar aquests terrenys es crea una comissió administrativa, Comissió Administrativa del Terreny de Concòrdia, presidida pel síndic general, amb la presència d'un conseller, que és vocal, els cònsols majors de Canillo i d'Encamp, i dos representants de les parròquies elegits pels seus comuns en votació secreta i per un període de 2 anys. Aquest decret va tenir una vigència durant tota la segona meitat del segle passat i va donar lloc a una gestió i administració del terreny dels terrenys de Concòrdia. És una comissió en la qual jo mateix havia participat com a cònsol major. El proper pas, la propera fita a la qual ens hem de referir per entendre la situació dels terrenys de Concòrdia és la demanda judicial que va ser plantejada pel Comú d'Encamp el 13 de juliol de l'any 1994. El Comú d'Encamp va voler partir, va voler dividir els terrenys de Concòrdia i va exercir el que es diu en dret romà una acció que es diu actio communi dividendo, per dividir els terrenys. Això va donar lloc a un plet que va durar 6 anys fins a l'any 2000. A l'any 2000 va recaure la sentència definitiva de la Sala Civil del Tribunal Superior de Justícia. És una sentència que cal qualificar de sorprenent perquè desestima la demanda de partició, la demanda de divisió formulada pel Comú d'Encamp, perquè considera que aquests terrenys no són una propietat indivisa, sinó que haurien estat dividits i haurien estat partits per unes rodàlies o per unes visures de creus antigues de més de 200 anys enrere. Concretament, les visures de creus dels anys 1771, 1807 i 1871. Són unes visures o rodàlies de creus, de terme i d'emprius, que ja existien abans del decret dels delegats permanents de l'any 1958, que va establir que aquests terrenys eren de propietat indivisa. A la sentència del Tribunal Superior de Justícia considera que el decret dels delegats permanents del 1958 és una mera decisió administrativa, li treu tot valor en aquest sentit, i considera que el terreny de Concòrdia ja va ser dividit per aquestes rodàlies. I parteix, doncs, declara partit el terreny de Concòrdia per l'anomenada Serra de les Solanelles. Aquesta sentència, que com deia el Jordi Guillemet, doncs ningú entén res amb el tema, costa molt d'entendre, deixa perplexe, perquè és una autèntica martellada a la història del país, perquè el Tribunal Superior, d'un cop de ploma, elimina, per dir-ho així, 200 anys d'existència del país. Aquests 200 anys és com si no haguessin existit. La sentència fa cas omís a la petició del Comú d'Encamp, qualifica inclús la seva demanda d'haver actuat amb una lleugeresa sorprenent. La sentència actua amb incongruència, perquè no és una petició que el Comú d'Encamp hagués fet, però sobretot per mi el més fort d'aquesta sentència, que deixa perplexe i es m'ha perdut inclús, és que nega una realitat històrica. Nega la realitat històrica viscuda a Andorra els últims 200 anys. Com deia, jo mateix vaig participar en la Comissió Administrativa del Terreny de Concòrdia. Els delegats permanents van declarar que el terreny era indivís i això és com si no hagués existit. I el més greu, des del punt de vista legal, des del punt de vista jurídic, és que el Comú de Canillo va quedar amb una total indefensió, perquè el Comú de Canillo no es va poder defensar mai sobre un argument nou que la Sala Civil del Tribunal Superior de Justícia es va treure de la màniga, com dir que els terrenys de Concòrdia ja havien sigut partits feia 200 anys abans. Espero que aquesta explicació serveixi per clarificar una mica
els terrenys de Concòrdia i, seguint el que diu el Jordi Guillemet, que contribueixi, potser, a obrir algunes finestres o fenelles que sovint estan tancades per a millor coneixement real de la nostra història. Gràcies.